Bon dia, jornaleres. Engeguem el podcast de jornal.cat. Avui vull fer una oda a les petites coses. Em declaro fan incondicional i practicant incansable de la revolució quotidiana, la que té més a veure amb el caldo del dilluns, organitzar un sopar al carrer o cuidar les converses a la porta de l'escola, que no pas amb grans lemes i promeses. M'agrada pensar quins petits gestos hi ha darrere els grans avanços col·lectius. Quines palanques invisibles fan que les coses realment passin. Qui va escriure i enviar aquell primer missatge de convocatòria amb un «passa-ho»? Saber que si ens organitzem tenim més força que si anem en solitari. És la dansa dels invisibles. I sí, avui en tindrem un aquí. Avui conversaré amb en Jordi Roges. Abans, però, us presentarem una altra jornalera imprescindible. Farem jugar la Carla, l'Alícia i el Xavi a descobrir el preu just d'una cervesa torradeta i farem una immersió a l'actualitat de l'economia social i solidària. Què? T'hi sumes? Doncs som-hi. Soc l'Aina Serra i avui ens guanyarem el jornal. Que comenci el podcast de jornal.cat. Som en acte de protesta. El podcast de jornal.cat. Som la veu de la revolta. Doncs vinga, comencem. Ja sabeu com funciona aquesta secció. Us donem algunes pistes i vosaltres heu d'endevinar qui és la jornalera històrica dels Països Catalans de la qual estem parlant. Vinga, som-hi. Hola, Ena. Va, comencem. La jornalera d'avui va néixer... A Tolosa, el 1919. Va treballar com a... Periodista de diversos mitjans de comunicació republicans, així com de traductora del corresponsal del diari soviètic Pravda Mikhail Kholsov. Molt bé, Marteta, també parlem rus, eh? Esperem que ningú que ens escolti en sàpiga. Va militar... Les Joventuts Socialistes Unificades de Catalunya. I va guanyar la fama per... Una fotografia que li van fer quan tan sols tenia 17 anys i feia de miliciana. I per últim va ser... La neta d'una de les jornaleres que ja hem presentat en un dels anteriors podcasts. Veig que avui vols posar a prova qui segueix tots els nostres programes, eh? Bàsicament. Està molt bé. Doncs ja ho sabeu. Si voleu esbrinar de qui parlem, podeu esperar al final d'aquest podcast o mirar els anteriors. Uns simples còdols poden iniciar esllavissades. El batre de les ales d'una papallona pot provocar un huracà a l'altra punta del món. Un reguitzell de frases inspiradores per parlar de que els petits gestos activen allò col·lectiu. Aquest fer que ens mou a jornal.cat i que traspua en la manera de fer del convidat d'avui. Jordi Roges, benvingut al podcast de jornal.cat. Gràcies, ben trobades. Sempre és un luxe venir a veure-us. Fa molta il·lusió. I avui això, per parlar una miqueta de moltes coses, parlarem, però ens agrada aquesta idea dels petits gestos, no? que transformen la vida, que estan en la vida quotidiana. No? Et faig molt d'aquest tipus de persona. Ho soc, o almenys intento ser-ho, i és un debat intern i és un debat també col·lectiu que tinc molt sovint. La importància dels petits gestos i de la quotidianitat, però la necessitat de transformar això en col·lectiu. Perquè els petits gestos, no, són importants, ho deia el capità Enciam, em sembla, però són importants si desencadenen alguna cosa que transcendeix el gest individual. I jo sóc molt fan d'aquest pas de lo individual a lo col·lectiu, perquè sense aquest pas crec que som poc o gens transformadors. I, en canvi, sense aquest pas no hi ha projecte col·lectiu. Ho dèiem al principi, no? Aquell moment en què algú decideix enviar un SMS en aquell moment, amb un passa o no, i que arrel de que les coses circulen i de que gent fa aquests gestos acaben generant transformacions col·lectives, òbviament, com deies també, organitzar-nos, no? Perquè no quedi en la individualitat. Per conèixer-te una mica més i sent una persona que portes molta trajectòria, diguem-ne, en aquest sector, explicar-nos una mica on has viscut en primera persona aquest tipus d'exemples de lluites o de... Perquè recentment et coneixem a Opcions, et coneixem vinculat a la XES, però entenc que això és una cosa que ve de lluny, no? I potser parlar d'aquest ve de lluny. Sí, ve de massa lluny ja començo a pensar, perquè, diguem, en l'origen jo provinc del moviment sindical i, per tant, dels últims anys de l'oposició al franquisme organitzada. És a dir, jo, diguem que m'inicio en l'activisme, en la clandestinitat dels últims anys del franquisme, l'any 73-74, i és on jo
diguem, d'alguna manera planto la llavor interna de que cal organitzar-se i transformar la realitat si la realitat no t'agrada. Per tant, la llavor neix en aquells moments i en el moviment sindical. He de dir que jo crec que em conformo com a persona compromesa en el moviment sindical, que en aquells moments era un moviment que articulava, diguem, una lluita per la transformació social important. Com vius el canvi del moviment sindical actual? Amb dolor. Amb dolor, perquè jo provinc de... Jo vaig organitzar-me a les comissions obreres quan eren el principal moviment sindical a Catalunya i visc amb dolor com un moviment sindical es transforma en un element més de l'estructura institucional que crec que no, en aquests moments no és un moviment transformador. I en la meva evolució, quan començo a passar d'aquest món més sindical al món més de l'activisme polític i m'implico en moviments vinculats sobretot amb el despertar del 15M i després del 15M crec que va ser un moment també com iniciàtic, no? D'aquesta segona etapa i tota l'etapa que hem viscut en aquest país durant el procés també. Començo a veure que allò que reivindicàvem des dels moviments sindicals i des del sindicalisme més antic també durant la República és l'economia social i solidària, és el cooperativisme i són els moviments que defensen models de democràcia diferents de la democràcia formal, les que estan recollint de forma com més explícita i crec que de forma més combativa i transformadora tot aquest llegat i em vinculo a moviments com Parlament Ciutadà que treballen per un model de construcció de democràcia des de les bases amb molta més participació directa de les persones amb tot allò que ens afecta i en el món de l'economia social i solidària el cooperativisme com una d'aquestes branques que crec que és el moviment que recull més aquell esperit transformador que el sindicalisme de classe havia defensat tota la vida i que era combatre un model socioeconòmic i un model de vida que creiem des d'aquests moviments que condemna la majoria de la societat a una vida mediocre, una vida indigna i crec que el moviment d'economia social i solidària, el moviment cooperatiu més transformador, crec que recull molt bé aquestes reivindicacions. De totes maneres, aquell neguit de que una cosa que potser ens semblaria natural o genuïna, que és, no és ja no majoritària, no és diguem-ne gens... Potser és que no és ni coneguda, o realment és molt minoritària, no? Què ho fa? Com ho analitzem? Què ens passa? O què ens passa com a moviment o què ens passa com a societat? Potser si ho sabessis... Sí, segurament si trobéssim les claus de per què no som capaços d'arribar a més o tenir més capacitat d'incidència, estem veient una involució col·lectiva cap a posicions individuals i col·lectives molt més conservadores. Si sabéssim trobar la clau, potser milloraríem la situació. És cert que l'economia social i solidària és un moviment que interpel·la i de moment incideix sobre segments petits de la societat. I jo a vegades, i ho hem parlat algunes vegades amb vosaltres, i crec que això, i ara que parlaves de la quotidianitat, és imprescindible si volem transcendir aquests espais. És imprescindible perquè hem de ser capaços d'il·lustrar amb allò que fem que altres maneres de fer les coses són possibles, són viables i són millors, perquè al final hem de traslladar a la societat que tenim propostes que milloren la vida col·lectiva. Però és cert que tenim un adversari, un enemic molt poderós, i el capitalisme és un monstre molt intel·ligent, amb molta capacitat
actuació, d'adaptació, de transformació, i crec que ha colonitzat bastant els nostres marcs mentals. I combatre això ens està costant molt, perquè els canvis culturals, treballar els canvis de marcs mentals i d'imaginaris és el més complicat que hi ha. L'altre dia fèiem un recompte, no?, de quants anys porta imperant el capitalisme, i de fet en els últims 10.000 anys és un 2% del temps, és per molt tant poc. és molt poc. No? Per tant, de fet, és un marc mental que ens han imposat com si fos l'única manera de viure, i realment són els últims anys que s'ha viscut des d'aquí. És veritat, no? En una dimensió històrica el capitalisme té molt pocs anys de vida, però també és cert que els pocs anys de vida que té el capitalisme els té en un període molt concret de la història, que fa escassament 100 anys la capacitat de transformació, d'acumulació de coneixement i de canvi social era molt baixa comparat amb el que és ara. És a dir, algú naixia i moria pràcticament en la mateixa situació. Sí, jo sempre explico que la meva mare va néixer a un lloc que no hi havia llum, una casa sense llum, i es va jubilar treballant 8 hores davant d'un ordinador. No? Aquest salt, no?, d'una persona nascuda als anys 50-60 del segle passat és increïble. No? I això és el període en el què el capitalisme s'ha fet fort. I per tant és un període que és difícilment comparable a altres períodes de la història. I segurament això té a veure amb aquesta capacitat de construcció de marc mental. És curiós, perquè per molta gent és inimaginable que hi hagi un model socioeconòmic diferent d'aquest quan és tan jove. I jo crec que respon molt a que s'ha consolidat en aquest període de la història on les transformacions i els canvis són d'aquesta dimensió com la de la teva mare. De fet, és possible viure 100% en el marc mental de l'economia social i solidària, marc mental i pràctic, diguem-ne? No és possible, i per tant tampoc ens hem d'estar fustigant perquè no allò de podem... 5 de menys de 5 contradiccions. Menys de 5 contradiccions és dogma. És cert. També és cert que els que podem viure un percentatge important de la nostra vida en el marc de l'economia social i solidària som un segment petit i privilegiat de la societat, i per tant hem de ser capaços també de reconèixer això i entendre que la nostra obligació, el nostre compromís és construir horitzons d'esperança per la majoria de la ciutadania. Aprofundim en per què dius privilegiat, diguem-ne. Perquè som un segment de la societat amb poder adquisitiu, amb capacitat d'accés a la cultura i a la informació, amb formació universitària majoritàriament i, per tant, amb una capacitat crítica davant del món i de la vida que ens situa, no?, en aquest segment de la societat que, no sé si és... Alguna gent critica el fet que això ho qualifiquem de privilegi, quan, diguem, això hauria de ser una normalitat, però en tot cas ens situa en un segment petit de la societat. Jo ara estic llegint un llibre molt interessant del David Fernández que es diu No robaràs, de la sèrie aquesta de Fragmenta dels 10 manaments, i ell diu: jo visc un 81% de la meva quotidianitat en l'economia social i solidària. És molt. I la resta, en algunes coses, també pròxim a això. Però també diu, només un 13% de la humanitat viu, diguem, en situació de privilegi, de democràcies liberals, i d'aquest 13%, el segment que podem accedir a tot això, a comprar de proximitat, ecològic, contractar serveis, etc., som una minoria. Per tant, es pot... Si intentéssim que tota la ciutadania visqués en el marc de l'economia social i solidària, tindríem un problema, perquè no tenim capacitat per donar resposta a això. De fet, una de les coses que t'he sentit a dir a tu i m'agradaria comentar és
com aquest marc mental, de fet, s'hauria d'introduir a l'administració pública perquè fos, s'extengués. Sí, jo soc, ho sabeu, jo soc un convençut de que la quotidianitat, els petits gestos són molt importants perquè desencadenen coses col·lectives. Aquestes coses col·lectives han d'incidir políticament sense aquesta incidència política la transformació és molt difícil. Des de estrictament la nostra activitat, si l'activisme no té com a voluntat i com a objectiu important incidir en l'agenda política, incidir en els poders públics perquè la política transformi també la realitat i contribueixi a la transformació de la realitat és molt difícil. I tenim moltes proves. Fins que no hi ha regulacions, fins que no hi ha lleis, fins que la política no se sent condicionada pels moviments socials, per la pressió social, a introduir elements de transformació i elements de canvi, la transformació és molt complicada, perquè la política és un gran tractor del consum, dels canvis culturals, dels canvis de model en tots els àmbits. Per tant, jo crec que aquests 3 passos, no? El gest quotidià individual de cadascú, transformar-lo en gestos col·lectius i que això conformi moviments que pressionin a la política i que intentin canviar també el model polític en el que vivim, són com els 3 passos imprescindibles si volem transformar la realitat de la majoria de la ciutadania, que en el meu cas és com el meu objectiu vital o com el meu compromís en el món. El meu sentit de la transcendència al final té a veure amb què deixo en el meu pas per aquest món, perquè no tinc un altre sentit transcendent. De fet, en els projectes on t'has vinculat els últims temps, estan molt enfocats en això, tant la revista Opcions com la Chess, tenen una forta vocació d'alguna manera democratitzar, estendre, informar. Sempre diem que part de la transformació té a veure amb tenir informació i entenc que és una mica la filosofia tant d'un projecte com l'altre. Sí. És intentar arribar a altres capes de la ciutadania menys informades i menys conscienciades i també intentar ajudar a que es configurin projectes de consum, del que sigui, al voltant dels valors de l'economia social i solidària, del cooperativisme, que són models que, des del nostre punt de vista i des del meu punt de vista particular, construeixen un teixit social, socioeconòmic, més redistributiu, més equitatiu i, per tant, que ocupa espais o que roba espais al capitalisme i al final crec que ocupar espais que en aquests moments ocupa un model més extractiu i més mercantilitzat és la nostra obligació. Si ocupem bé aquests espais, ens consolidem ocupant aquests espais, estem extenent models de vida més equitatius, més justos i, per tant, entenc que no cal aquesta gran fal·làcia del capitalisme que és no passa res perquè una gran empresa guanyi molts diners perquè ja la fiscalitat vindrà després a redistribuir quan sabem que la fiscalitat té instruments infinits per eludir-la, ja no per enganyar-la, sinó senzillament per, des de la llei, eludir-la, construïm models que el que no els hi calgui la fiscalitat per redistribuir perquè són redistributius i són equitatius en la seva essència. Al final, empreses que han generat els seus beneficis explotant els recursos, tant siguin humans, les persones, com l'entorn, l'ambient, el medi ambient que ho sustenta. Ja per anar acabant, perquè ja m'estan dient que ens estem allargant. Sol passar amb mi, M'encanta, ja saps que ens encanta. Sabries marcar-nos quins reptes de creixement una mica del sector? De dir, hem d'estar atents en això, no? L'economia social i solidària jo crec que ha de concentrar alguns esforços en aquells sectors en els que ja té una certa fortalesa, perquè crec que poden ser models tractors per a altres sectors si consolidem, en el món de la cultura, en el món de l'agroecologia.
perquè si som capaços de conformar, no, l'atenció a les persones, si som capaços de conformar espais on l'economia social i solidària prengui un lideratge important, il·lustri altres maneres de fer les coses, no? Que les empreses cooperatives prenguin una dimensió important. Jo crec que hem de ser capaços de conviure, no? Projectes de dimensions més petites amb projectes escalats a gran dimensió que il·lustrin que el cooperativisme pot donar resposta amb totes les dimensions possibles. Si som capaços de consolidar sectors on som clarament una alternativa a l'economia hegemònica, crec que començarem a guanyar, per una banda. I per l'altra, si l'administració comença a regular tot allò que entenem que pot actuar de tractor també a l'hora de les licitacions, a l'hora de la compra pública, que són quantitats enormes de diners que es posen al mercat amb, lamentablement, beneficis astronòmics per grans corporacions que provenen dels nostres impostos, perquè les licitacions ara per ara, doncs, i ho estem veient a l'Ajuntament de Barcelona, i ho estem veient a moltes administracions, encara les guanyen les grans corporacions com SACIR i d'altres, no? I Eulin, etc. Per tant, jo crec que si som capaços de focalitzar esforços en aquells sectors que ja tenim una certa musculatura i consolidem aquests perquè facin detractors d'altres i aconseguim que l'economia social i solidària condicioni les polítiques públiques, la compra pública, que sigui una compra pública més responsable, crec que tindrem alguns indicis de millora i de creixement. Va, doncs tenim el Jordi Roges donant-nos una mica de mapa, que ja és molt. En aquest programa, a més, una de les juguesques que fem és que us posarem, per riure una mica i per allò, us posarem un àudio en general, amb declaracions més aviat poc afins a l'economia social i solidària. En aquest cas de J. Vallenilla, el podcast Red Pill, i sentim aquest àudio i el comentem. Por tanto, las personas con las que tratáis a diario, que te dicen que la violencia de género es un problema, una lacra social, generalmente son personas de un sistema que los quiere aborregados y dormidos, que son incapaces de ver la realidad por estar demasiado tiempo conectado a la televisión. No la desigualtat de gènere. Deu parlar de... Va de desigualtat de gènere, eh? Entenc que sí, és a dir, que qüestiona que el feminisme, diguem-ne, sigui una via, sinó que és una qüestió de masses hores de televisió i de seguir l'última tendència, no? Que és aquesta de dir que ens hem passat de frenada amb el feminisme. Sí, és curiós, no? Aquesta interpretació i de fet, sorprèn que des d'algunes posicions polítiques s'estigui reforçant aquesta idea, no? Sentíem no fa massa temps un president de govern dient que el seu entorn doncs, també compartia aquesta idea de que el feminisme s'havia passat de frenada, etc. I em sorprèn que digui que té a veure amb les hores que es passen davant de la televisió, perquè això avorrega, perquè tinc la sensació de que la televisió cada cop és menys una influència, sobretot pels més joves, i entenc que està parlant d'aquestes polítiques de gènere que s'estan incorporant gràcies, afortunadament, al moviment feminista. Em sorprèn que... Es tracta de canals amb milions de seguidors, no? On s'està difonent aquest missatge, el que dèiem abans, molta més capacitat d'incidència, i on s'està difonent aquest missatge. Aquest missatge, no? que a més és un missatge fals. Fals. Que és el gran drama també dels canals actuals, la facilitat que tenen per extendre mentides, per reforçar missatges construïts sobre absolutes falsedats, que les dades acrediten que és imprescindible polítiques de gènere perquè hi ha una desigualtat estructural històrica no resolta que no es resoldrà, no? Abans tornem a les polítiques que no es resoldrà sense polítiques actives de discriminació positiva, polítiques que afavoreixin
que aquesta desigualtat no, es redueixi. Llavors, les dades acrediten això. Un dels reptes, i entenc que un dels camins també de l'economia social i solidària és que, òbviament, aquest feminisme formi part de la ideologia, filosofia estructural del moviment. Sí, jo crec que les economies feministes han impactat des de fa anys, d'una forma espectacular en el món de l'economia social i solidària. No s'entendria avui l'economia social i solidària sense la intervenció de les economies feministes, perquè un dels principis essencials avui, no? Que és posar la vida al centre, no? La importància de les persones en qualsevol projecte, té a veure amb les economies feministes i amb com han influït, no? en l'imaginari que estem construint col·lectivament. Tenim reptes i hi ha camí, i per tant... Sí, tenim reptes, hi ha camí i sobretot és imprescindible transitar-lo i és imprescindible que hi hagi iniciatives, perquè sense les iniciatives, sense aquesta quotidianitat, sense aquests moviments socials, sense intentar transformar la realitat, res canvia. I ja ho sabem, si no hi ha lluita no canvien les coses. Doncs aquí estem. I res, doncs amb aquesta conversa anirem tancant i connectarem amb l'actualitat, amb la redacció. De fet, durant l'entrevista hi ha hagut una estona que ha plogut moltíssim, probablement ho heu sentit, aquest espai al Sabasco que ens acollia, aquest habitacle d'un projecte d'intercooperació que ja us vam explicar fa uns programes, no? que ens acull aquí a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès. Ens ha donat aquest... No, ha estat realment màgic. Sí. Que hi ha calamar-se, no? Ho veiem per la finestra. Sí, que hi ha pedra i tot. Ha estat curiós. Doncs res, amb això connectem amb l'actualitat, amb la Dei i amb la Marta a la redacció de jornal.cat. Hola, Eina! El nou curs comença amb molta activitat. D'entrada us expliquem que el curs universitari ve carregat d'ofertes formatives en economia social i solidària. La Universitat Autònoma de Barcelona ofereix la 8a edició del seu postgrau i el Tecnocampus ofereix per primer cop un màster. A més, l'Institut Metròpoli torna a unir-se a la Ciutat Invisible en la 9a edició del seu curs. Els treballadors i les treballadores de la marca francesa Duralex, coneguda per fabricar vidre temperat i estris de cuina, converteixen l'empresa en una cooperativa. Gràcies a la iniciativa s'han salvat 226 llocs de feina després de 20 anys de turbulències financeres. La xarxa d'economia solidària, ReZero i l'Ajuntament de Barcelona treballen per unificar els mapes de Pam a Pam, Comerç Verd i Barcelona Més Sostenible. Cerquen iniciatives de l'economia social i solidària i que permeten un consum conscient a Catalunya. Més notícies. Neix la primera cooperativa de Catalunya de petits productors d'ous ecològics, la 12a, amb la finalitat de sumar esforços i fer viables les seves explotacions. Retorna al BAM Acció Cultura Viva, el Festival de Gestió Comunitària de les Festes de la Mercè de Barcelona. La Conferència Global de l'Aliança Cooperativa Internacional tindrà lloc a Nova Delhi entre el 25 i el 30 de novembre. I ha tancat el restaurant cooperatiu Terra d'Escudella després de més de 20 anys d'activitat. I fins aquí les notícies d'aquests dies. Marta, Dei, moltes gràcies per aquesta actualitat de l'economia social i solidària que ens arriba directa de la redacció de jornal.cat. La veritat és que és un gust poder seguir les notícies, les bones notícies del cooperativisme que fa coses, el feminisme que fa coses, projectes en defensa de drets que podeu anar llegint diàriament a jornal.cat. Per tant, ens agrada recollir-ho també en aquest podcast. Clara, tu què ens portes avui? Jo avui porto una cosa fresca. Va, juguem. Vinga. El preu just. Us donem la benvinguda al Preu Just, el concurs que posa la mirada al cost real dels productes que consumim. Sé que sabeu la dinàmica, però us la recordo per si un cas. Bàsicament, presentarem un producte i tindrem 3 concursants que hauran de posar-li un preu en aquest producte, sempre tenint en compte, evidentment, els criteris d'economia social i solidària. Qui més s'apropi al preu real d'aquest producte s'emporta un premi, que és 25 euros de descompte per comprar a la zona del mercat digital de consum responsable que impulsa la cooperativa Opcions. Toma, canvi de guió. Perfecte. M'has vist molt atenta, Està sí. molt bé. I què tenim avui? Va, en tinc moltes ganes. De fet, jo ja ho he vist corrent per aquí dins. Cerveseta fresca... Cervesa, anava a dir molt bona, és molt bona. Cervesa fresca, però no és una cervesa qualsevol, és una cervesa artesana,
torrada de proximitat, la Florestina, feta aquí a Collserola, i està elaborada amb malta ecològica i, molt important, és responsable tant amb les persones que produeixen com amb l'entorn. El preu que posem avui, detall important, és per una ampolla de 33 centilitres, el que vindria a ser una mitjana de tota la vida. Val? Per no fer allò tema alcohol i tal, també hi ha versió 0-0. És a dir, cadascú que Correcte. Però, consumeixi. com que tenia mama era una torrada, Endavant. endavant. Va, qui li posava preu avui? Vinga, doncs comencem per l'Alícia. Hola, Alícia, d'on ens truques? Hola, Clara, com estàs? Doncs mira, et truco des de Reus. Tenim concursants de Reus tot sovint, eh? Ens agrada aquesta dinàmica. La veritat és que sí. Catalunya és bastant juganera, trobo. Està molt bé. Alícia, tota la teva energia en aquest concurs, val? A jugar! Qui més tenim? Va, tenim més trucades. Tenim el Xavi. Xavi, d'on ens truques tu? Hola, bon dia. Os truco des de Deltebre, des del cor del Delta de l'Ebre. Del No. Tebre. No cal que ho digui. Sí, l'altre dia, de fet, llegia que el 68% de l'arròs de Catalunya el produeixen cooperatives del Delta. Així que és un dels sectors d'aquests, com deia el Jordi Roges, que tenim tractors, doncs realment el de la producció d'arròs dins el món cooperatiu és important. Flipas. Realment, l'arròs del Delta de l'Ebre és boníssim. Si et portes bé, només si et portes bé, un dia te'n faré un. Epa! Xavi, benvingut i a jugar! Va, i amb qui acabem el concurs? I acabem amb la Carla. Carla, d'on ens truques tu? Hola, doncs truco del Maresme, de Vilassar de Mar. De Vilassar, fantàstic. Maresme, tenim els nostres tècnics del podcast, són de Maresme. Aquí la gent del Monocle que fa la producció, clar que sí. Maresme, lliure i tropical. Carla, benvinguda i a jugar! Val, recordem que la gent que vulgui concursar al preu just del podcast de jornal.cat ho pot fer escrivint-nos a les xarxes socials @jornal.cat, el punt també amb lletres, @jornal.cat i dir-nos que voleu jugar i estarem superobertes a acollir-vos. Exacte. De fet, si sou educades, us contestaré jo mateixa. Això ens agrada. Molt bé, què? Posem preus o què? Vinga, som-hi. Alicia, quin preu poses a aquesta cervesa artesana? Jo diria que el preu just per una cervesa, una ampolla de cervesa de les característiques que menciones és d'aproximadament uns 4,5 €. Vale, Xavi, tu què diries? Uf, és una pregunta una mica complexa, perquè entenent l'entorn, el barri i de més, també entenc també la petjada de CO2 i de més. Així és que, clar, llavors entendria que una cervesa artesana no hauria d'estar per sota dels 8 €. Més o menys seria el preu que jo posaria, 8 €. A veure si tenim sort. Val, a veure què ens diu la Carla. Per mi, el preu de compra just d'una cervesa d'aquestes característiques seria d'1,70 €, m'atreviria a dir. És curiós perquè a cada joc hi ha algú que tiba molt amunt. Hi ha algú que té un atac de principis molt fort, no? I fot un preu allò, a lo bèstia cap amunt. Però és bo. Vol dir que reflexionem sobre què hi pot haver darrere, no? Totalment. És la màgia de l'economia social i solidària. És així. Val, doncs han sortit preus així una miqueta dispars. Mola bastant que sigui així, també. Però hi ha un preu que és el real i és el que ens posa la Florestina, que és una associació sense ànim de lucre d'aquí de Collserola, que és qui produeix aquesta cervesa. I per una caixa de 6 cerveses li posa un preu per ampolla de 2,30 €. 2,30 €, per tant vol dir que qui més s'hi ha apropat és la Carla. La Carla. I per tant, Carla, t'endús un val de 25 € per comprar a la zona, al mercat digital de consum responsable. Moltes felicitats i gaudeix-los. Doncs vinga, Carla, felicitats i què? Clara, ho anem tancant, això? O ho anem obrint? Obrim una Tu ves cerveseta. tancant i jo vaig obrint. Això mateix. Doncs res, fins aquí el podcast de jornal.cat. Moltes gràcies per la confiança i ja sabeu qui és la jornalera històrica d'avui. Com va dir Marina Ginestà, podeu parlar més fluix? Un programa de jornal.cat, diari de l'economia social i solidària, impulsat per la cooperativa La Sembra, amb producció de la cooperativa El Monocle, gravat dins de l'espai d'intercooperació El Sabasco, amb el suport de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, ETSAP de la UPC.
promogut per la Direcció General d'Economia Social i Solidària i finançat pel Ministeri de Treball i Economia Social.